és per la poesia El drac que sempre té por, i l'ha escrit Pepe. I és el Derek. Molt bé. Un fort aplaudiment, sisplau. Hi havia un drac que es deia Marc, perquè li agradaven els parcs. Va veure un gronxador que s'estava movent sol i va sentir por. No havia vist que era el vent que no l'estava movent i cap a casa va sortir corrents. Voy a ver de nuevo.